trementinaires eren veïnes de la vall de la Vansa i Tuixén. Eren mares de família, esposes, filles o joves que durant uns mesos a l'any marxaven de casa per anar pel món. Qualsevol dona de la vall podia dedicar una part del seu temps a fer de trementinaire, però aquesta era una opció que es plantejava per les necessitats particulars de cada casa. Es carregaven els farcells a l'esquena i sortien a vendre pel món, seguint uns antics camins que les portaven ben de casa. De Can Fordon i baixar cap a Sant Joan. Sant Joan de Llobregues. Tornava a sortir cap a Ripoll. I a Ripoll, i llavors de Ripoll ja reculàvem. Tornàvem a recular, llavors tornàvem a passar cap a Borredà. Pilada. Pilada, i cap a Berga, i cap a tornar a pujar.